En aquest vídeo veurem una petita introducció al full de càlcul. Obrim el programa i ens trobem una pantalla semblant a aquesta. Això que veiem aquí és un llibre de treball que conté 3 fulls. Full 1, full 2, full 3. Veiem que els fulls tenen una quadrícula amb caselles que s'anomenen cel·les. Si ho volem veure millor, a OpenOffice podem augmentar si fem clic al signe més d'aquí baix. A dalt de la quadrícula trobem unes columnes que porten lletres i a l'esquerra tenim unes files que porten números. Cada cel·la ve identificada amb una lletra i un número. Aquesta és la B3 i aquesta és la C7. Quan una cel·la està clicada, direm que està activada o seleccionada i veurem el nom de la cel·la aquí dalt. Anem ara a introduir informació. Cliquem la cel·la que volem i comencem a escriure. I per acabar hem de prémer la tecla Intro. També podem passar d'una cel·la a una altra amb les fletxes del teclat. Veiem que si són lletres s'alineen cap a l'esquerra i si són nombres s'alineen cap a la dreta. A més de lletres i números, també podem introduir fórmules. Per posar una fórmula hem de començar amb el signe igual. I al prémer Intro ens apareix el resultat. Si tenim la cel·la seleccionada, veiem com a la barra de fórmules apareix la fórmula que hem utilitzat, però a la cel·la només veiem el resultat. El full de càlcul també pot fer operacions amb cel·les. Anem a veure un exemple. Esborrem això. Volem saber quan sumen les 3 edats. Jo podria posar una fórmula i podria posar igual a 7 més 4 més 2. Però també puc posar el nom de la cel·la. Aquesta és la C5, C6 i C7. Anem a provar-ho. Com que és una fórmula, començaré amb un igual. I ara puc escriure C5, C6, C7 o puc clicar. Clico aquí, se'm posa directament la C5, apreto més, clico aquí, C6, més i C7. I ara, quan premi Intro, m'haurà fet la suma. Es pot pensar que seria el mateix, però l'avantatge que té això és que com que suma les caselles, quan compleixin anys, aquest tingui 8 anys, a la que premi Intro veurem com també canvia el resultat total. Veurem ara el que són els rangs. Fins ara havíem anat seleccionant les cel·les d'una en una, però a vegades necessitarem seleccionar més d'una cel·la a la vegada. Això ho podem fer mentre mantenim clicat el botó esquerre del ratolí i ens anem desplaçant per la quadrícula. En aquest rectangle li direm rang i l'anomenarem amb els noms de la cel·la superior esquerra i la cel·la inferior dreta. Per tant, aquest rang seria B4, C9 i entremig posem 2 punts. També ho podem posar-ho des d'aquí. B4, 2 punts, C9. Enter.